L'ésser humà neix amb la capacitat de conviure en societat. Tots ens relacionem, tots gaudim, tots riem i també plorem. Desconnectem només pel simple fet de poder tornar-nos a connectar. Ens ajudem i sabem que avui seré jo i demà seràs tu. Gaudim si algú proper disfruta. Ens apassiona veure créixer aquella persona, veure'l superar allò que un dia no va poder afrontar i seguir rient. Alguns opten per observar el món des d'altres perspectives o simplement submergir-se en mons d'aventures amb herois i heroïnes i poders sobrenaturals. Hi ha qui gaudeix d'aquells moments del dia que sap que sempre seran allà i els exprimeix tant simplement perquè sap que són especials. En canvi, d'altres somiem i ens deixem guiar pels nostres somnis, potser inclús massa, però no perdrem la força per si algun dia es fan realitat. El Brian, la Fàtima i l'Antoine porten més de 10 anys visquent aquí i, a diferència de tu, no poden votar.